Doncs molt bona tarda a tothom. Aquesta hora no sé si s'ha dit bona tarda, bon migdia o el que correspongui, però doncs bona tarda, que ja són passades les 12, i benvinguts un any més a aquesta Facultat de Traducció i Ciències del Llenguatge. Jo és el segon cop que tinc el privilegi de poder dir unes paraules inicials en aquest acte dels nous talents, els treballs excel·lents de grau i màster en sociolingüística. I he de dir que, és un honor, perquè de veritat ho crec, és un privilegi. L'any passat ho deia una miqueta creient-m'ho, però sense haver-ne fet l'experiència, però vaig poder-hi assistir i ara ho dic amb coneixement de causa. Em sembla que aquest és un acte útil, bonic, positiu en molts sentits i molt diversos. A mi d'aquest acte, aquest esdeveniment dels nous talents, me n'agraden tres coses que crec que s'han de destacar. La primera és que dona veu a gent jove, i habitualment la gent jove té moltes dificultats per poder-se fer sentir en àmbits científics i acadèmics. Però el que hem descobert amb els anys, els que ens anem fent grans, és que la gent jove té coses molt interessants per dir i aporta una nova mirada sobre problemes que nosaltres hem mirat sempre des d'unes perspectives molt determinades, i aquesta nova mirada de vegades és molt enriquidora, no només per ells, sinó també pels que ens dediquem a fer recerca en aquests àmbits, els que siguin. I per tant, que doni veu a gent jove és una cosa que és bona per la gent jove, però és bona per l'àmbit. La segona qüestió que a mi m'agrada d'aquest esdeveniment és que fa visible un àmbit que té molta tradició a Catalunya, la sociolingüística, i que és bo que tingui aquesta visibilitat i que hi hagi actes que la facin visible. Mirant només la llista de les persones que parlen avui, clar, és que n'hi ha de tot arreu, de totes les universitats, hi ha molta participació, i això demostra la vitalitat de la disciplina i d'aquests estudis, i aquest és un segon motiu d'orgull. Us havia dit tres motius i ara me n'adono que no m'havia apuntat el tercer i m'ha marxat del cap, però tant se val. Amb aquests dos jo crec... Ah, sí, i el tercer, que també per mi era molt important. També trobo que és molt positiu que sigui gent qui presenta els treballs que està a cavall entre la formació regular de grau i de màster i la recerca, que estan just a la frontera entre el que és els estudis regulars i el que començaria a ser una via un camí de recerca. Perquè això permet la integració de la recerca amb la docència. I això és una cosa que a mi, parlant com a degà, em sembla que és molt bona per la recerca, però sobretot per la docència. Integrar la recerca en la docència ens ajuda a millorar la docència. I nosaltres som centres docents que fem recerca, però no és una recerca i una docència que quedin desvinculades, sinó que la nostra recerca ha de servir també per millorar la nostra docència. I aquest tipus d'esdeveniments fan millor aquesta imbricació entre docència i recerca, que millora la docència i que millora la recerca. No diré res més, ara sí que he dit les tres coses que volia dir, o sigui que sigueu molt benvinguts en aquesta facultat i en aquest esdeveniment, i li cedeixo la paraula a la Mireia Trencs, com a membre de la Junta Directiva de la Societat de Sociolingüística Catalana. Ara ho he dit bé, és que era una etiqueta molt llarga i costava molt de retenir. La Mireia Trencs, en tot cas, aquí suposo que tots coneixeu, que us presentarà la jornada d'avui. Moltes gràcies, degà. Jo soc aquí com a representant de la Societat Catalana de Sociolingüística, que està darrere de l'organització d'aquest acte, juntament amb la Facultat de Traducció, Ciències del Llenguatge de la Pompeu Fabra, i també de la Facultat de Filologia i Comunicació i el Centre de Sociolingüística Catalana de la Universitat de Barcelona. De fet, som... tres entitats que estem a darrere d'aquest acte, però impulsat per la Societat Catalana de Sociolingüística. És una de les activitats que ha nascut d'aquesta societat. I jo estic una mica aquí en el paper de donar-vos també a conèixer aquesta societat. Qui som nosaltres, no?
Com ha dit el degà, la sociolingüística és una disciplina, diguem que recent, però que en el territori de català ha estat molt important, i us puc dir que des de fora d'aquests territoris de parla catalana ens miren des d'un punt de vista científic. Quina és la recerca que es fa en aquests territoris? La societat és, com diu a la seva pàgina web, és una confluència de persones. I aquí el degà ha parlat de recerca, de persones que fan recerca, sobretot, que fan recerca en l'àmbit de sociolingüística catalana, però catalana de sociolingüística. I aquí vull remarcar que és una petita diferència en el títol, perquè som sociolingüistes que estem interessats no només per la llengua catalana, sinó també per altres llengües que entren en contacte amb la llengua catalana de maneres diferents i en llocs diferents. I de fet, si mirem els títols de les presentacions d'avui, doncs es parla d'Osona, Barcelona, però també sentireu coses relatives a Menorca, i sentireu parlar del català i sentireu parlar de l'anglès també, no? Per tant, els sociolingüistes tenim aquesta mirada en què no podem destriar què passa amb una llengua del que passa de les altres. Per tant, som aquest conjunt de persones també molt diferents quant a disciplines sociolingüistes, però que venim alguns de la lingüística formal, altres de la sociologia, altres de l'antropologia, de la psicologia, i fins i tot hi ha algun economista que fa recerca en aquest àmbit de l'economia i la llengua. La societat es va fundar l'any 1981, i entre alguns dels primers fundadors doncs hi havia gent com el Lluís Vicent Aracil o l'Antoni Maria Badia, però també hi voldria recordar aquí dues professores que van ser d'aquesta facultat, l'Helena Calzamília i la Maria Teresa Torell, van ser entre d'aquests membres fundadors. Us deia que aquesta activitat dels nous talents era una de les activitats de l'associació, n'hi ha d'altres, si entreu al web, organització de conferències i seminaris, però també, sobretot us voldria recomanar que feu una ullada a la revista de l'associació, els treballs de sociolingüística catalana, on hi trobareu treballs doncs, que potser van començar amb un treball de final de grau o un treball de final de màster, i van acabar esdevenint doncs, tesis doctorals i després articles científics. Jo també ho voldria deixar aquí, només dir-vos que la quantitat i la qualitat de treballs que teníem per triar ha estat molt important. La veritat és que cada any veiem com hi ha més gent que dedica esforços al treball de final de grau i treball de final de màster a la sociolingüística. Voldria agrair aquí també a molts professors que tenen relació amb l'associació, aquí n'hi ha diversos, a més de diverses universitats, per promoure també la sociolingüística entre la gent que teniu inquietuds de recercadors. I bé, passaré la paraula al professor Joan Costa, que us presentarà qui són les quatre persones que parlaran avui. Moltes gràcies. Jo només volia, abans de fer la presentació, recordar-vos que, és a dir, molts dels que sou aquí sou alumnes de quart, potser l'any que ve sereu aquí. És a dir, que els nous talents es fan cada any, els treballs que tenen un excel·lent, doncs, fem una crida perquè el professorat o el professor l'enviï, i per tant també hauria de ser per vosaltres doncs, un petit recordatori que potser si teniu un bon treball, un excel·lent, doncs l'any que ve podeu ser vosaltres. I també voldria informar d'una activitat al NIU. Entre el que passa avui i, és a dir, ara començareu a fer els TFGs, una altra activitat que organitza la Societat Catalana de Sociolingüística per segon any, o per tercer, creu? Tercer any.
teniu l'oportunitat, si feu un treball sobre sociolingüística, d'assistir a una sessió on podeu debatre amb altres estudiants que també estan fent TFG o TFM, coordinats per un tutor, de manera que rebeu, diguem-ne, noves mirades, consells, apreneu, i això pot acabar, diguéssim, incidint en la qualitat del vostre treball, que al seu torn us pot fer estar en aquesta situació. Segurament no serà la punta del Fabra, perquè si no ens acusaran de monopolitzar els nous talents, però vaja, aquí sempre tenim obert, no tanquem mai. Bé, aleshores, abans de començar, demanaria a les quatre ponents, si són tan amables de venir un moment, perquè els fem un petit obsequi, amb l'últim número de la revista, d'acord? I també sereu... Bé, ja feu, segons. Ja n'hi ha res més. L'associació és pobra, però també teniu, rebreu el carnet de l'associació sí. Durant un any, el primer any. Si voleu, passeu per aquí. I un certificat que haureu participat. Per tant, els que encara esteu per fer el TFG, doncs sapigueu que si us dediqueu a la sociolingüística en un sentit molt ampli, doncs potser l'any que ve podreu ser. Llavors ja cridem la primera ponent, que és Júlia Florit, que ens parlarà, espero llegir-ho bé, en anglès, per parlar-nos en anglès. Sí. Comparative Analysis of Stress Shifting Problems of Ingridics. Ingridization in Youth, Menorcan Towns. És aquest, no? So, good afternoon, my name is Julia Florid, and today I'm going to present my study, which is a comparative analysis of stress shifting pronominal anglicization into Menorcan towns. This is the table of contents I'm going to be following for this presentation. Then, as an introduction, first of all, I want to talk about the motivation and interest I had for developing this study. First of all, is that the phenomenon I'm studying is not widely known and is only present in certain varieties of some province languages. And what is this phenomenon? So this phenomenon is a stress shift placed to clitics after an imperative or an infinitive form. So an example would be that, for instance, in Central Catalan, the stress stays at the verbal form, so you have Donali la carta. But in the variety of Catalan I speak, which is Menorcan Catalan, the stress goes to the clitic, which is Donali la carta. And another motivation I had is that previous studies had omitted some towns in Menorca, which are Ferreries and Alaior, the ones that I will discuss. And also they did not consider the sociolinguistic variable age. So I believe my study will be a contribution to the existing analysis. And my aim is to provide a dialectal description of this phenomenon in Menorcan Catalan. Then my study has four research questions. The first one is whether speakers of Menorcan Catalan can perceive differences between Central Catalan and Menorcan Catalan regarding this phenomenon. Also, whether there are differences between the two towns that I am studying. And then whether age has a role in the use of stress shift. Because I believe that there might be a difference in the groups of age because younger people are more exposed to Standard Catalan than older people are. And the last question is whether Menorcan Catalan has true clitics or weak pronouns, but this is a theoretical question that goes into a theoretical discussion and I will not discuss it for this presentation. So regarding the theoretical background,
First of all, we need to know what clitics and encliticization is. So clitics are defined for being systematically unstressed and dependent on the adjacent word. And then it is said that the label clitic gathers different categories, such as weak pronouns, weak prepositions, weak determiners, articles, and weak conjunctions. And then enclitization is just whenever the clitic is placed after the verb and not before. And then what is stress shift through enclitization? So it is really basic. It is just that the stress is moved to the enclitic placed after the verb, and that's it. Okay, so as a literature review, what I want to remark is that the previous studies that have studied this phenomenon along different Romance languages have only discussed this topic from a phonological point of view and sometimes from a syntactic point of view, but they have not considered many sociolinguistic variables. So first of all, there are some studies that consider that there are some varieties of southern Italy, such as Sardinian Italian and Neapolitan Italian, that have this phenomenon. Then another study on Catalan said that the sonority hierarchy explains the intersyllabic context and the vowel extension in Catalan. Then another study found out that the enclitics in Majorcan Catalan had higher prominence than the clitics used in Central Catalan. Another study, which is from Grimald, who did a thorough study on this topic, found out that there are different stress mechanisms depending on which syllable the stress falls to, and that this phenomenon is a geolectal characteristic of Majorcan and Menorcan Catalan. And finally, the last study, which is pretty technical, says that stress shift is always driven by the avoidance of marked stress patterns. Okay, so what are the shortcomings of the existing studies? So as I said, most of them just see the phenomenon from a phonological point of view. And also I found that they didn't consider many participants and that they did not discriminate age or gender. So this is what I try to do a little bit with my study. So regarding the methodology, first of all, the participants. My participants were all Spanish and Catalan bilinguals, but Catalan dominant. And they were 72% women and 28% men. And then what I did is I divided them into three different age groups. And in total, I had 37 participants, divided into 19 for Ferrerias and 18 for Alayora. Regarding the method, my study had mainly two tasks or two experiments, one which was a production task and the other a perception task. First of all, this is the production task, which is a translation task, and participants were shown sentences in Spanish and they had to translate them to Catalan. So, and I asked them to translate them in the most natural way, as if they were talking to family or friends, so that they would not be influenced, that they had to be really grammatical or something like that. So, for instance, they could have a sentence with the stimulus frielo, maybe in the context of ya comprado el pescado, frielo. And then they translated this sentence to Catalan, and I was recording their voice. And when I had listened to all the participants, I realized that there were four different possibilities that the participants could say. So the first one was pronouncing the form with stress stability, that is what is normal to Central Catalan, which would be fregeix-lo. The second one would be with stress shift, which is fregil. But they could also pronounce the form with a proclitic, which is when the clitic is placed before the verbal form, or without using a clitic at all. And then I transcribed all these forms phonetically to see where the stress was placed and if there were some phonetic differences. And then the perception task
was an acceptability judgment test between Central Catalan and Menorcan Catalan. So the participants had to listen to two recordings that were saying the exact same sentence, but just distinguishing, well, one was pronounced with Central Catalan and the other in Menorcan Catalan. And they had to decide which one they believed was more normal or natural to them, or which one they would say. And they had to do this task for 10 times with 10 different sentences. So regarding the results, here are the results for the production task, and they are divided for the groups of age, and then the A stands for Alayor and F for Ferrerías. So if we look first of all at the younger group, we can see that speakers of Alayor tend to use more the form with stress shift than the speakers in Ferrerías, and that also the speakers of Ferrerías tend to use a little bit forms with stress stability. Then in the middle age group, the situation is a bit different, because in this case are the speakers of Ferrerías the ones that use a little bit more the stress shift than speakers of Alayor. And in this case, both participants of, well, both groups of the towns used forms with stress stability. But if we look at the older group, we see that there is differences, because in this case, the older group are the ones that use less the shifted form and use more the forms with stress stability. And then there are some occasions in which they used forms with proclitics, or they didn't use clitics at all. But I wasn't so much interested in this part, so I will not consider it. So as a general overview, we can see that there are a little differences between the towns and some more big differences between the groups of age. Then regarding the perception task, this graph shows the acceptability for the shifted variant, so the audios recorded with Menorcan Catalan voice. So here we can see a little bit also the differences of the groups of age, because the younger group accepted 100% of the times the form pronounced with Menorcan Catalan, which was pretty similar with the middle age group, but in some occasions they chose the other. But that changed with the younger, with the older group, because they chose more forms with stress stability than the other two groups. And in this case, there are not many differences between the two towns. Okay, so as a discussion, I want to argue that stress shift could be considered as a distinguishing feature. And I don't know if you are familiar with the Labov findings. For the ones who might not know about it, Martha's Vineyard is an island on the east coast of the United States, and which is a touristic place that a lot of people from the United States go there. And Labov found out that the people from Martha's Vineyard starting producing consciously differences of their vowels in order to distinguish themselves from the tourists that came to their island. And I think that this can be a bit related to my study, not because of tourism, but just as a general attitude. So I believe that Menorcan Catalan speakers' pronunciation might be influenced by their attitude towards the language, so that there might be some kind of conscious attempt to distinguish themselves from Central Catalan. And I believe that this can be related a little bit to the voting behaviors of the participants or the people in Menorca. So I analyzed the past three election results, and I found out that there is a general tendency that speakers of
well, the people from Ferreries, the vote more left-wing party, which is l'Entesa, and the people from Alaior vote more right-wing party. And in the Balearic Islands, there has been a long discussion on whether Menorcan Catalan should be considered a language apart from Catalan or not. And it is really common among the right-wing parties to say that Menorcan Catalan is not Catalan. So I believe that as the speakers of Alaior are the ones who produced more forms with stress shift, might be because of this fact, because they want to increase this picture to separate them more from the speakers of Central Catalan. And so regarding the conclusions, first of all, as we have seen with the perception task, Menorcan Catalan speakers are indeed able to see a lot the differences between Central Catalan and Menorcan Catalan, that there are also the differences between the two towns because speakers of Alaior are the ones who produce more stress shift. And also the most relevant part, I think, is that age has a key role because the results are totally opposed to what I had thought. Because in fact, it is the older group, the group that produced less stress shift, and the younger group were the ones that nearly 90% of the occasions used stress shift. And so regarding further research, I believe that a number of increased number of participants should be considered because I tried to improve the number regarding previous studies, but as this was my bachelor thesis or my TFG, I didn't have much time and I could only get to 37 people. And also that an equal number of female and male speakers, because I didn't consider this as a variable. I considered the number of each that I had, but I think that it should be studied whether there are differences between females and males and how do they do with this phenomenon. And also that other sociolinguistic aspects should be considered, such as the level of education, or the use of Catalan in different contexts. Because I know that they were Catalan dominant, but I wasn't sure to what extent or with whom did they use Catalan. And this would help to have a more specific linguistic profile of the participants, and that would help to define more the results. And these are the references I've used. And thank you, and if you have any question, I will ask either in English or Catalan, whatever you want. Al micro. Yeah. I understand that, right? And you presented fragile as an example of a stress shift. Yeah. But I wonder if fragile is a case of infinitive with clitic, plus clitic, fragile, and fragile is an example of imperative. No. So I just wonder if you are comparing two different verbal forms just to understand the case you are presenting. No, because sometimes us in Menorcan Catalan change a little bit the forms of the infinitives and the imperatives. So fragil is an imperative form. Fragil is an imperative. Yeah, because there are some
we eliminate some vowels. And also, yeah, it's a bit weird. Maybe it was not the best example, but just to show that there are not also phonological aspects, but also that this vowel thing can also influence the differences between the two varieties. Because I understand that there are different phonological questions that could interfere with the case you presented. As you could say, you could have also French law. French law, I don't know if you can in this possibility. And Brazil has a phonological change at the end of the verb, which could introduce the stress shift. So there are some morphological changes that should have taken into account. That yeah. The question. Thank you. Some phonological questions that should be taken into account to consider the stress shift. So there's the sociolinguistic side and the phonological side. Yeah, it has a bit of both. Yeah. No és una pregunta, és només, primer de tot, una presentació fantàstica, m'ha agradat molt. Gràcies. Només un comentari, hi ha un, sí, per si continues fent recerca en aquest àmbit, que espero que sí, hi ha una persona que ha estudiat, no des del punt, tant des del punt de vista de fonetista, no? Sí. Sinó del punt de vista de la sintaxi i de la morfologia, ha estudiat els clítics en diverses llengües romàniques, que és en Francisco Ordóñez. Sí. I només per recomanar-te els seus articles, sí. Perquè tot i que no focalitza en temes de, ni d'accentuació, ni de duració, però sí que hi fa referència perquè per entendre l'ús de diferents formes morfològiques i ho ha treballat també. Sí, sí, és que, de fet, per contestar la pregunta que dic que és més teòrica i que no he entrat en detall, vaig estar llegint articles seus perquè també entra en aquesta discussió. Dic que sí, el tinc una mica en ment, però gràcies. Una pregunta més? Doncs acomiadem la... Gràcies. Hola, bona tarda a tothom. Soc la Farida Budichat Fortes, bigatana de naixement, rifenya d'origen, catalanoparlant, amazigoparlant i recent graduada en lingüística a la Universitat de Barcelona. Com podeu observar, el títol del meu treball de fi de grau és la transmissió intergeneracional de l'amazic a Osona de la segona generació a la seva descendència, que, com haureu vist, ha quedat reflectit tot allò que m'ha descrit anteriorment i segurament la realitat de molts joves que, com jo, formen part de la segona generació o generació 1.5. Que ja preciso d'entrada que el concepte de segona generació en aquest treball fa referència a tots aquells individus que han nascut a la comarca d'Osona però que els seus pares són immigrants de la zona rifenya del Marroc, que és la que està situada al nord-est del país, i per generació 1.5, insisteixo, en aquest cas, fa referència a tots aquells individus que van néixer a la zona rifenya del Marroc però que han estat escolaritzats i socialitzats a la comarca d'Osona. A banda d'aquest motiu de caire, diguem-ne que més personal i privat, el meu interès per aquest treball es deu per la mancança generalitzada d'estudis que hi ha respecte a la transmissió de les llengües immigrants aquí a Catalunya, que a més, a diferència d'altres generacions immigrants, la primera generació marroquina és relativament antiga, fet que causa que la seva descendència, ja sigui la que hem anomenat segona generació o generació 1.5, també tingui descendència o, si més no, està en edat de tenir-la.
Dit això, suposo que si fa no fa, haureu ja intuït l'objectiu d'aquest treball de fi de grau, el qual és entendre la transmissió de l'Amazic entre els membres de la segona generació i generació 1.5 d'origen marroquí d'Osona a la seva descendència, així com també conèixer els factors que tant afavoreixen com desfavoreixen aquest fet. I per tal d'entendre aquestes decisions o previsions, és necessari analitzar la realitat lingüística de la llengua amaziga, tenint present el que són les competències, l'ús, les identificacions i les ideologies lingüístiques. L'anàlisi de tot això plegat porta, de manera complementària, a aventurar hipòtesi respecte al futur de la llengua amaziga, que ja avanço que les polítiques lingüístiques familiars, per tant, la transmissió de la llengua, giren entorn de la llengua catalana i la llengua amaziga. Dit això, per tal de dur a terme aquest treball de fi de grau, s'ha estructurat el treball de la següent manera. Després de la presentació dels objectius i de les preguntes de recerca, en el punt número 2 hi trobem la descripció de la llengua amaziga i la seva presència dins de Catalunya, per tal de contextualitzar la llengua en aquest territori. Posteriorment, en el marc teòric, com que aquest treball es situa dins del camp de la sociolingüística, que com bé sabeu tothom, doncs la sociolingüística és la disciplina que estudia la llengua en els seus contextos socials i està centrada en l'actuació dels parlants, doncs s'ha centrat en el que Vila ha anomenat el fet lingüístic en totes les seves dimensions, atenent de manera conjunta les ideologies, l'ús i l'adquisició, deixant de banda, en aquest cas, el sistema, el que seria el sistema en si, la llengua amaziga en si. I dins d'aquest marc s'ha presentat la substitució lingüística i les polítiques lingüístiques familiars, ja que són els termes clau d'aquest treball de fi de grau, i a més, segons Fishman, tant les polítiques lingüístiques familiars com la transmissió intergeneracional de les llengües marquen el que és el manteniment o la substitució d'una llengua. Aleshores, el punt número 4 ja s'endinsa més en el que seria la recerca, començant per la metodologia, de la qual se'n parlarà a continuació, però aquí dins de la metodologia es troben la mostra, els instruments de generació de dades i el tractament de dades i anàlisi. Posteriorment, aquestes dades s'han analitzat al punt número 5, que l'anàlisi ha tingut en compte els fets que comentàvem anteriorment del fet lingüístic. És a dir, en l'anàlisi s'han tingut en compte les competències lingüístiques, els usos lingüístics, les ideologies lingüístiques i també la transmissió lingüística intergeneracional, que és el nucli bàsicament d'aquest treball. Que en aquest punt, a diferència dels altres punts, sí que s'ha fet diferència entre els participants que sí que tenen descendència i els que no tenen descendència. Ja que en el primer cas, que és el camp de les participants amb descendència, s'ha treballat sobre la realitat que ja està passant. I en canvi, en els participants que no tenen descendència, s'ha treballat des d'un àmbit més hipotètic, més des de les expectatives. I ja finalment, al punt número 6, hi trobem les conclusions, on les polítiques lingüístiques familiars seran el nucli que ens permetran entendre la realitat lingüística actual de la llengua amaziga i, posteriorment, també ens porta a imaginar les conseqüències que pot tenir, com seria la substitució lingüística de l'amazic a causa de la poca competència que els individus hi tenen i a la falta d'àmbits d'ús. Vale. Com comentava anteriorment, ara començarem amb la metodologia, que, vistes les característiques d'un treball de fi de grau, la mostra ha comptat amb un total de 18 individus que tenen entre 19 i 38 anys. I el denominador comú d'aquests individus és, per una banda, és la zona geogràfica en la qual s'han escolaritzat i ara viuen, que és la comarca d'Osona, que vista des d'un punt de vista demolingüístic està caracteritzada per una zona amb molt predomini de catalanoparlants, i, per altra banda, el que tenen en comú és el lloc de procedència o de naixement de tots aquests individus, que és la zona rifenya del Marroc, que recordo que està situada al nord-est del país. Aquests 18 individus s'han dividit en tres grups diferents, definits pel sexe i la descendència, de manera que ha quedat un grup de 6 homes sense descendència, un grup de 6 dones sense descendència i un grup de 6 dones amb descendència, que, com podeu observar, falta aquí un quart perfil, que és el d'un grup de 6 homes, en aquest cas amb descendència, però desgraciadament no s'ha pogut comptar amb ells a causa de les dificultats que hi ha hagut a l'hora de trobar aquest perfil de grup que hagués permès complementar el que seria la mostra teòrica del treball. Però bé, també aprofito ara per comentar que al llarg del treball observareu aquests codis que fan referència als informants, que bàsicament la primera grafia fa referència al sexe, que és una H si és un home i una D si és una dona,
I la segona grafia fa referència a si tenen descendència o no tenen descendència. És a dir, si té descendència és A de amb descendència i S marca S de sense descendència. Vale. Aleshores, continuant amb la metodologia, en aquests 18 individus se'ls va realitzar una entrevista semidirigida de manera totalment espontània, és a dir, no va haver-hi cap mena de preparació prèvia. Per tant, s'han comptat amb mètodes principalment qualitatius perquè aquest tipus d'estudi no són fàcilment quantificables ni generalitzables, i les entrevistes es van enregistrar en format d'àudio, es van fer en català, van tenir una durada d'aproximadament mitja hora o una hora i es van realitzar de tal manera que fossin com una autobiografia lingüística, mitjançant la qual es van conèixer el nombre de llengües parlades, les competències, els usos i les ideologies que hi tenen sobre aquestes llengües, però amb especial èmfasi al català i a l'amazic. I finalment s'ha tractat la transmissió lingüística intergeneracional, que recordo que en un cas és de caire més hipotètic i l'altre és de caire ja més real. Bé, ara ja començarem amb el que seria l'anàlisi, que recordo que l'anàlisi està basat en els components que formen el fet lingüístic, és a dir, les competències, els usos, les ideologies, juntament amb la transmissió de la llengua. Al primer punt hi trobem les competències lingüístiques, que malgrat que la llengua amaziga sigui la llengua inicial de tots els participants, de tots els membres de la segona generació i generació 1.5 en aquest cas, ells mateixos consideren que hi tenen molt poca competència en amazic i que és la llengua catalana la que més domina, la que es senten més còmodes a l'hora de parlar, ja que és la llengua en la que hi tenen més riquesa lèxica, fet que causa que quan parlen en amazic hi hagin interferències al català i no pas al revés, és a dir, quan parlen en català no tenen interferències en amazic, però quan parlen en amazic sí que tenen interferències en català. Com va il·lustrar aquest participant, que en aquest cas és un home sense fill, en aquest cas número 1, amb aquest exemple que posa Ebesag la tele, que significa parar a engegar la tele. De fet, la llengua catalana és la llengua usada en pràcticament quasi tot, o sigui, en pràcticament tots els àmbits, especialment en l'àmbit de l'amistat i de la socialització. Inclús si estan parlant amb un amic que és amazigó parlant o una amiga amazigó parlant, i l'amazic queda bàsicament reduït a dins de l'àmbit familiar. Però inclús dins de l'àmbit familiar, com s'observa en aquesta taula, hi ha diferències entre els usos que es fa entre els pares i els usos que es fan entre els germans, ja que la llengua usada pels informants cap als germans és en català i en canvi amb els pares és majoritàriament en amazic. Però si us hi fixeu, inclús dins dels pares hi ha diferència entre el que és el pare i la mare, perquè amb el pare, com veieu, hi ha més presència del català i el castellà i en canvi la mare és bàsicament exclusió en amazic. I aquest fet pot ser degut al fet que el pare, en la majoria dels casos, va ser el primer en arribar al país d'acollida, que en aquest cas és aquí a Catalunya, a Osona, per tant va ser el primer en socialitzar-se, per tant és el que en teoria domina més la llengua. Aleshores, malgrat malgrat això que s'ha vist, és a dir, la poca competència que consideren que tenen en l'amazic i els pocs àmbits d'ús que tenen en l'amazic, la ideologia cap a aquesta llengua, cap a l'amazic, és totalment positiva, perquè igual que el català, consideren que és la seva llengua pròpia. És a dir, els participants han considerat que es senten tant catalans com, bueno, catalans com amazics o marroquins de manera immesurable, és a dir, no és que se sentin 50% marroquins o amazics i 50% catalans, sinó que hi ha allà una dualitat identitària de manera indesxifrable. És per aquest motiu, repeteixo, que consideren que la llengua catalana i la llengua amaziga és la seva llengua, la pròpia, però la diferència entre una i l'altra és que la llengua catalana la veuen més com una eina de comunicació eficient, la més útil al seu dia a dia, la que veuen necessària al seu futur, i la llengua amaziga la perceben més com el vincle familiar, que forma part del patrimoni familiar i el patrimoni cultural. I aquesta ideologia positiva cap a la llengua amaziga també s'ha vist reflectida entre les llengües que els participants volen que la seva descendència domini i que ells volen transmetre. Que, com podem observar, tant el català com l'amazic estan presents en tots els casos pels mateixos motius d'abans, per al tema d'identitat sobretot, però a l'amazic sobretot se li ha donat molta importància que s'ha de transmetre perquè, bueno, per tal de mantenir principalment el vincle familiar que en parlàvem anteriorment, però també perquè diuen que la transmissió és l'única via per la qual una persona pot
a adquirir la llengua masiga, mentre que el català, igual que el castellà o l'anglès, inclús l'àrab que es veu aquí, es pot adquirir, diguem-ne, que mitjançant el sistema educatiu, fet que amb la masic no. No obstant, la falta de competència en quan, o sigui, la falta de competència que diuen que tenen en la masic i la falta d'àmbits d'ús ho veuen com un obstacle que pot dificultar el fet de transmetre la llengua cap als seus fills. Per tant, malgrat, o sigui, per culpa d'això, no es veuen pas molt capaços de poder transmetre la llengua. I aquesta preocupació s'ha vist reflectida en l'altre grup, que és el de les participants, que sí que tenen descendència, ja que malgrat que elles vulguin realment transmetre la llengua masiga i només la masic, com observem aquí en negreta, les interaccions entre les participants i, els seus fills o filles són bilingües, tant en català com en amazic, però hi ha més predomini del català que no pas de l'amazic. I a més, moltes m'han indicat que a mesura que els nens es fan grans i són conscients de que la mare sap parlar sense cap mena de problemes en català, els nens parlen ja directament en català a la mare, fet que encara dificulten més el que és la transmissió del amazic. Però aquesta preocupació pel fet de que a priori els fills no dominin la llengua masiga es redueix perquè la llengua utilitzada entre els pares de les informants i els fills dels informants, com podem observar aquí, és pràcticament en amazic. Així doncs, podem observar que hi ha, en general, un conflicte entre les ideologies i les pràctiques. És a dir, hi ha una tria favorable. Hi ha una tria favorable cap a la transmissió de la llengua masiga i el fet de reduir el català dins la llar, però la mancança de competència lingüística i els àmbits d'ús fan que aquest fet no es pugui dur a terme. I tot això, tot aquest fenomen en general apunta a una substitució lingüística de l'amazic en tres generacions, seguint el model intergeneracional de Fishman, ja que, com veiem en aquesta mateixa taula, en la qual hi ha les tres generacions diferenciades mitjançant aquesta columna destacada, la primera generació bàsicament domina perfectament la llengua masiga. El cas de la segona generació, la llengua d'origen es queda reduïda només en l'àmbit familiar, que inclús, si recordeu, en l'àmbit familiar només amb els progenitors, ja que amb els germans és en català. I entre els germans, pel que es veu, la diferència en quant a competències lingüístiques entre el català i l'amazic és encara major i els àmbits d'ús segurament es reduiran encara més. Però bé, per tal de donar més consideració, diguem-ne, en aquesta observació, seria interessant que hi haguessin futures línies de recerca que investiguessin aquest fet, que a més hem de tenir en compte que d'aquí uns anys hi haurà més membres de la segona generació i generació 1.5 amb descendència, per tant hi haurà més corpus sobre el qual es pot treballar i es podrà indicar una línia més clara sobre el procés de transmissió intergeneracional de la masic, que de moment està poc estudiada i seria molt interessant que en un futur es veiés a veure com acaba la situació. I fins aquí el treball, i si hi ha alguna pregunta... Digue'm. Moltíssimes gràcies per la presentació, ha estat un treball excel·lent. Merci. I et felicito per tota la feinada que suposa un treball d'aquestes característiques, de treball qualitatiu, merci, de transcripció de les entrevistes, sí, de l'anàlisi. Fa uns 6 mesos? Sí, si fa no fa un xic menys, eh? Hi ha subdisciplines de la sociolingüística que requereixen un treball intensíssim, sí, de transcripció i de treball de camp, no? I aquí, i això és una de les bases sobre un bon treball, no? Uh-huh. Bé, la meva pregunta està relacionada en si consideres que el fet que aquestes famílies visquin a Catalunya, sí, i que les violències simbòliques que produeixen els estats sobre els individus que viuen en aquells estats per convergir la llengua de l'estat-nació és més limitada aquí a Catalunya que podria ser en un altre lloc on aquestes violències simbòliques produïdes pels estats-nació produeixen sobre aquests individus. No sé fins a quin punt la pressió també per aprendre castellà, i no sé, no n'has parlat massa, no, del castellà aquí. Bé, vale. Figura com figura, no? Vale. Aquí bàsicament, o sigui, la pregunta és sobre el castellà o sobre la magic? Perdona. Les dues. Sí, l'entorn de Catalunya. O sigui, vale. El fet que aquestes persones, no?
s'hagin socialitzat i visquin a Catalunya, on hi ha tot un entorn d'ideologies lingüístiques... Entre el català i el castellà? Sobretot cap al multilingüisme, entenc jo, no? Cap a la permissivitat dels usos diversos de les llengües. En altres estats com França... Vale, que allà és monolingüe... Vale. Diríem que es poden exercir, no, aquestes violències d'una manera molt més clara. No sé si... ha sortit aquest tema en les teves entrevistes? Aviam, no sé si és el que et refereixes, però sí que es va parlar sobre aquest multilingüisme, perquè em vaig fixar que totes les participants van anar dient català, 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 i els vaig dir el castellà, què? I em van dir, és que el castellà per mi és com l'anglès, és una llengua castellà que no utilitzo, inclús moltes diuen que els hi fa conya parlar en castellà perquè la consideren com una llengua totalment agenes, totalment que, com deien, com l'anglès, no? I clar, per elles el que és la llengua de l'Estat, bueno, d'Espanya o Catalunya, és el català. I no sé si és aquesta la pregunta que et fa... Sí, diríem que potser l'Estat espanyol exerceix poca violència simbòlica. O sigui, que veu algun negatiu... Altres, no, que podries comparar amb altres estats, no? Com França o Anglaterra, no ho sé. Home, vull dir, seria interessant... S'hauria de després d'estudiar, no? No, de fet, això ho vaig pensar. Sí. No, vaig pensar que, per exemple, futures línies de recerca seria comparar aquest cas amb el cas de la Masí a França pel motiu que dius poder que a França, com que no hi ha tanta no hi ha tantes llengües, o sigui, només hi ha una llengua, poder allà la transmissió és diferent que no pas aquí. Perquè clar, aquí són tres llengües que juguen a... Clar, aquí han adaptat el català, però sí. D'alguna manera sembla que hi ha un espai per la Masí, que potser en altres entorns aquest espai és més difícil. Seria més... Doncs no, vale, ja ho pensaré ja. Sí, sí, merci. Hi ha una altra pregunta. Jo volia preguntar si continues estudiant, si vols continuar estudiant aquest àmbit, que sembla molt interessant. I no sé si coneixes el treball que l'any passat també va guanyar Sí, ho deixo en contacte. Perquè, a més, ella parlava de l'àrab, del d'Arija. No, sí, sí. Si vols continuar, doncs ahir de fet estava parlant amb una tutora perquè actualment estic fent el màster en ensenyament del castellà com a llengua estrangera en àmbits professionals i bueno, a causa d'això i bueno, d'altres premis li vaig comentar a la tutora que m'agradaria fer servir aquest treball dins del treball de fi de màster, és a dir, l'ensenyament del castellà o del català en amazigoparlants, o sigui que sincerament, gràcies a això, gràcies pel fet d'haver-me posat en contacte amb la noia que deies abans, actualment estic molt motivada per aquest fet i parlant amb la noia que comentaves, les dues vam veure que vam tenir un petit problema a l'hora de fer el TFG perquè, clar, jo em volia centrar en la transmissió intergeneracional, però a l'hora de les entrevistes veies que començaven a parlar, clar, és que quan el meu fill se'n va al Marroc, no sé què, no sé quantos, i se t'anaven cap a un altre tema totalment interessant. O sigui que una de les feines que també he hagut de fer del TFG ha estat com reduir i centrar les participants només en el que és la transmissió intergeneracional. Però que si llegiu el treball, inclús totes les transcripcions, veureu que aquests temes, així més puntuals, com el multilingüisme, el fet de viatjar al Marroc, la identitat i tot, estan molt presents. Però en aquest treball només m'he centrat en això. Bueno. L'Eva, que encara no parlava. Bueno, jo també em volia felicitar com a... Merci. Tenia una pregunta sobre aquests altres espais, no? Vale. És a dir, si, per exemple, les entrevistes, els parlants es referien a aquests espais que pot haver-hi complementaris, per exemple, a les escoles complementàries, no? Que altres llengües entenen, els caps de setmana, sí. Els grans a la tarda, és a dir, si aquests nens... assistir en algun d'aquests espais, si existien aquests espais i si els parlants o les parlants es referien al fet que no existissin aquests espais. Sí, en relació amb el que deia ella de l'àrab, a diferència de l'àrab, a la Masic no hi ha escoles. O sigui, inclús al Marroc, almenys de l'UCEM, que la zona on estic jo, no s'estudia a la Masic. Ara, crec que aquí a Catalunya, en cas de Masiga, sí que comencen a haver-hi manuals i tot per estudiar la llengua, però diguem-ne que no hi ha una acadèmia que els nens hi puguin anar al cap de setmana. I clar, aquí ja hi entra l'àrab en joc, perquè els nens quan van allà veuen l'àrab, no veuen pas l'amazic, i a més l'àrab està relacionat amb el tema de la religió,
I l'home es diu, diguem-ne, que en l'àmbit estudiantil, en l'àmbit acadèmic, queda totalment fora de... queda fora de, del terreny, no? I que els nens és una altra cosa, que al veure que la llengua masiga no té utilitat, només parlar amb els pares, diguem-ne que s'esforcen menys. I pensen, bueno, si la mare m'entén en català, perquè haig de fer l'esforç de parlar amb el masic si només faig servir la masic amb la mare? I els propis nens, que hi ha hagut un cas que sí que he pogut parlar amb ells, ho veia. Digue'm. Comentari, perquè has dit que voldries continuar sí, a la recerca. Sí, sí. Sobretot perquè, clar, l'has centrat en Osona, sí. I llavors jo només et suggeriria, que suposo que ja ho has pensat, no? d'incloure, com has dit, d'integrar, doncs, incloure com a mínim dues zones sí. més, no? dos barris, per exemple, jo pensava en dos barris molt diferents de Barcelona, no? on hi hagués comunitat amazic, i no només deixar en l'àmbit de la, o sigui, l'àmbit de la família per estudiar la transmissió intergeneracional, és el que s'ha de fer, però clar, hi ha la relació amb els barris, no? Sí. El moment en què aquestes famílies van a l'escola, per exemple, no? a recollir els fills, no? I llavors què passa en aquelles interaccions, no? Clar, si el barri, aquella escola és a Osona, és una cosa, yeah. I si és doncs, a l'Hospitalet o és al Guinardó, doncs és molt diferent, no? Per tant, només suggerir-te una manera d'ampliar. Sí, doncs un altre problema és trobar participants, com ha passat amb els nois, que encara que hi hagi, gent que compleix amb el perfil que busco, clar, el fet de zona, clar, hi ha gent que conec, que ha estat de boca en boca, d'una amiga a l'altra amiga, i és el fet que trobo com un obstacle a superar. I clar, amb el temps que he tingut per fer el TFG, he anat el que em rodeja, però que ara al futur tenir més temps i tot seria una bona idea. Merci. Si hi ha alguna pregunta més? Sí. En general, els temes de recerca sociolingüística costa molt més trobar homes informats que dones. Ja costa de per si. Sí, sí. És un clàssic, que ens hi hem trobat tots. Vale. Tant, vale. Merci. Molt bé. Moltes gràcies. Merci. Vaja. Val. No sé si m'he posat bé, això, però... Bueno, si no, ja es queixaran, no? Val, aquest és el... Aniré amunt i avall perquè és un pressi i no em sembla que no es pot moure amb el... Bueno, ho puc provar. Ah, sí que es pot moure. Oix, quina modernitat. Val, aquest és el treball, el meu treball de final de grau de Llengua i Literatura Catalanes, que em va tutoritzar la Maite Puigdevall. Jo l'any passat vaig acabar aquest grau i el vaig estar fent aquest treball durant tot el curs passat, més o menys. El vaig començar una mica amb anterioritat, però més o menys durant tot el transcurs del curs passat. I sí, el títol és L'accent importa, el català que parlen les dones andaluses a Barcelona. Llavors, bé, un dels objectius és fer una contribució a la sociolingüística crítica, en la mesura que es pot fer una contribució dins d'un treball de final de grau, que com ja s'ha esmentat, no és un període de recerca molt curt, i també amb la humilitat de ser estudiant, no, també. L'interès que pot tenir a nivell sociològic és que estudia una comunitat de parlants molt concreta, les dones andaluses que viuen a Barcelona, i a nivell lingüístic també m'agradaria destacar, tot i que els treballs anteriors també són de llengua catalana, que és una llengua que ha estat minoritzada repetidament, ha patit un procés de substitució lingüística
Agafo una mica d'aigua que se m'acaba. I que Barcelona conviu amb llengües molt diverses, entre d'altres, una de les llengües amb les quals he estat una mica batallant, que és el castellà. No? A nivell personal m'interessava aquest tema perquè soc acompanyant de processos d'ensenyament aprenentatge de persones adultes que volen aprendre català i llavors hi havia una sèrie de preguntes que jo tenia en ment que tenien a veure amb la càrrega de significat que té tenir un determinat accent del català a Barcelona, concretament. Llavors, Llavors, la finalitat principal del treball, ja m'havia oblidat d'això, era recollir experiències personals de dones andaluses que viuen a Catalunya, concretament a Barcelona, en relació a les conseqüències de tenir un accent andalús, com parlen català, sobretot en relació al que fa, pel que fa al seu accés a recursos simbòlics i econòmics. La hipòtesi de partida, la hipòtesi de la qual jo partia, que també es basava una mica en l'experiència que havia anat recollint anteriorment de manera informal els grups de català que jo dinamitzava, era que l'accent de les dones andaluses, quan parlen català a Barcelona, té una càrrega d'un estigma molt determinat i realment els dificulta l'accés a aquests recursos simbòlics i materials. Però això és una hipòtesi, no?, que jo volia una mica investigar amb aquest treball. Llavors, aquest és una mica l'esquema que utilitzaré ara. No? Hem parlat dels objectius, parlaré una mica ara del procés i l'estructura del treball. En aquell punt treballaré des de la hipòtesi fins a les conclusions. És un maig sembrat una mica compacte de tot el que és el treball. I llavors també parlaré d'altres possibilitats de recerca que em poden semblar interessants. Durant el procés d'elaboració d'aquest projecte, primer vaig fer la recerca en bibliogràfica per bastir el marc teòric. És una recerca bibliogràfica que abarca molts àmbits diferents, des de la sociolingüística crítica fins al feminisme, fins a la història, fins a molts referents de molts camps del saber, tot i que, clar, evidentment, no, pel que dèiem per el temps del qual disposava, la profunditat potser podria ser més àmplia, però sí que hi ha molta diversitat d'àmbits en aquest treball, àmbits del coneixement i del saber. Vaig escollir la metodologia de recerca qualitativa perquè també em permetia entrar en el món dels matisos, no? De saber, de no estancar-me en una cosa molt tancada perquè això em podia determinar i limitar a l'hora de trobar alguna de les troballes que finalment vaig aconseguir. I després vaig passar a la famosa transcripció de les entrevistes, l'anàlisi de dades, en una anàlisi de dades en la qual vaig ampliar el marc teòric perquè se'm va fer necessari ampliar-lo i després vaig esbossar quatre conclusions que resumeixen el treball partint d'aquella hipòtesi inicial. No? I l'esquema del treball em va quedar una mica com el veieu aquí. Llavors, reprenent la hipòtesi, com veieu aquí, vaig de la hipòtesi a les conclusions, potser queda una mica barrejat, però bueno, sí, espero que s'entengui. Llavors, la hipòtesi barrejava dos conceptes, no? Tenia dues parts, l'accent en relació a l'estigma i l'accent en relació als recursos simbòlics i materials. Llavors, l'accent de les dones andaluses associat socialment a un estigma. Les entrevistades que van participar en aquest treball diuen que no són considerades parlants legítimes de català. Llavors, els quatre fenòmens que observen, que jo els he resumit aquí tots quatre, són la negació de la possibilitat que un andalusa sàpiga català, la interposició del castellà, que això és ben conegut, no? La inintel·ligibilitat de l'accent andalús quan parlen en català i l'associació d'aquest accent amb un capital econòmic i cultural baixos, que és una part que engloba bastant el gruix del meu treball. La negació de la possibilitat que una andalusa sàpiga català, elles l'expressaven en el sentit que fins i tot quan el dominaven, quan presentaven un domini que podíem fins i tot confondre
amb una persona nativa de català, la gent no acabava d'assimilar la procedència una vegada era revelada. Que petit. La Isabel, a veure si que ho llegeixo. Aquí he posat algunes aportacions d'elles, eh? Diu, a mi m'han preguntat moltes vegades que ets de la Franja, perquè jo crec que s'adonen que és un accent raro, però que tampoc associen algú d'Andalusia parlant català. Que això també passa molt, no? Com, ai, andalusa, i parles català? Bueno, a mi m'ha passat molt. Com que la gent se sorprèn molt que una andalusa pugui parlar català. És a dir, que hi ha una... No m'ho acabo de creure, el meu cervell no, com que no ho entén, no? Aquesta associació d'un domini del català i la procedència d'Andalusia. Després hi ha la interposició del castellà, el fenomen de la interposició, no? Analitzat per Aracil i Niñoles, abastament, perquè fa que el castellà esdevingui una llengua franca, una llengua franca d'intercomunicació entre dues comunitats, entre parlants de dues comunitats lingüístiques, la catalana i una concebuda com a forastera. Això sol passar amb les llengües minoritzades com el català, per això també abans he fet èmfasi en el fet que és minoritzada. En el cas de la interposició els passa a moltíssims nous parlants de català i sorgeix en la mínima pista que la llengua inicial de la persona no és el català, doncs ja els canvien al castellà. La Clàudia en aquest sentit diu, jo quan parlo anglès a mi ningú no m'exigeix que parli perfectament, se'm nota que sóc guiri i em tracten com a guiri i em passen també coses, però pots parlar. Aquí passa molt que si no parles perfectament el català, la gent et canvia al castellà. No? I aquesta idea de... podíem analitzar per quantes raons això es fa, però és una cosa que detecten i que sovint detecten com un rebuig, almenys les persones que vaig entrevistar. I després hi ha el tema de la inintel·ligibilitat de l'accent andalús en català, que vol dir que quan parlen en català, l'accent andalús, que a vegades és això de doncs, les esses del final, aquestes característiques fonològiques que poden provenir d'aquest accent andalús, fan que sigui difícil de comprendre quan parlen català. Llavors, el que fan elles és forçar un accent més estàndard perquè s'entengui millor. I aquí la Carmen també diu, ostres, no sabia que es veuria tan petit. En andalú tu te puedes esperar totes les esses que quieras, però en català és que a vegades no t'entienden. O sigui, no hi ha un accent andalús del català que sigui comprès. Això és el que elles detecten. I el quart fenomen que elles van detectar és l'associació amb aquest capital econòmic i cultural baixos, no? Capital econòmic i cultural, en sentit de Bourdieu. Sí, la Lola, per exemple, diu el sentiment d'inferioritat que una siente o que te fent sentir és otro. I aquí entra la andalusofòbia pura i dura, no? És una qüestió de classe, nord-sur, que està en el dia a dia, està en el habla, està en el trato, està a la hora de buscar trabajo, tener que ir con la carta de presentación, hola, soy doctora, no sé cuántos, no sé qué. Vale. La qüestió és que es veuen molt obligades constantment a justificar el seu capital cultural perquè el capital lingüístic seria com un delator d'un capital cultural baix i també d'un capital econòmic baix. Llavors, per què poso aquesta fotografia? Aquesta fotografia és de Màlaga, de Genalguacil, en què vaig trobar aquesta escultura que em va agradar moltíssim perquè estava fent aquest treball i em va semblar que era molt representativa. Això és un homenatge a tota la migració andalusa que va haver-hi als anys 60 i 70 i aquí es marcava una mica l'absència d'aquesta gent que es va veure obligada a moure's en un moment en què doncs, aquesta regió s'estava convertint en una economia de perifèria. I el que dic en el treball és, fixem-nos en el negatiu de la fotografia, des de Catalunya no tenim l'absència, tenim la presència d'una gent nouvinguda, no? I és a partir d'aquí que es crea com una caricatura. També m'agrada aquesta foto perquè és com una figura així com difosa, que no saps ben bé, no? Què representa, però el que he detectat en aquest treball o amb les entrevistes i tal, és que encara roman en l'imaginari col·lectiu a Catalunya certa imatge de difosa del que és la persona andalusa. Vale. Llavors,
Tornant a la segona part de la hipòtesi que tenia a veure amb els recursos simbòlics i materials, és un impediment, l'accent el suposa un impediment en l'accés a recursos simbòlics i materials, elles diuen que sí, que és un impediment. I els casos concrets que elles destaquen és l'accés a la universitat, que és una cosa que totes han intentat fer, totes tenen un nivell acadèmic molt elevat, totes les que vaig entrevistar, màster, doctorants, etc. I troben que l'accés a la universitat els ha estat molt impedit a causa del fet de tenir un accent andalús. Per què? Perquè justament en el món universitari es valoren una sèrie de capacitats o de coneixements que no serien associats amb aquesta figura que dèiem abans, no? Que és l'estereotip de la persona andalusa. El treball també ha fet una petita crítica d'aquest tipus de coneixements que es valoren a la universitat, recollint, per exemple, algunes veus del feminisme andalús, com Mar Gallego, que deia una frase que estava molt bé, que deia que les oprimides només serien protagonistes de la història i podrien recuperar l'autoestima quan la recepta de la meva àvia estigui al mateix nivell que una tesi doctoral. I llavors fèiem una mica de crítica amb aquest tipus de capacitats i aquest tipus de capital, no? Què els suposa a elles ser valorades sempre amb un capital cultural baix? Doncs el que vaig percebre, pel que explicaven, són unes conseqüències psicoemocionals que els afecten la seva autopercepció. És a dir, el que elles mateixes van a anomenar autoodi, i no són sociolingüistes, però totes elles van parlar de l'autoodi. Vale. Llavors, perdoneu, Val, això significava ser jutjades, se sentien jutjades a nivell d'un capital cultural menys preat, rebutjades com a parlants legítimes, la qual cosa els suposava una inseguretat a l'hora de parlar català que les empenyia a adoptar el castellà com a llengua de comunicació. Llavors, finalment, seguint tot aquest raonament, el que vaig detectar és que l'accent, en aquest cas, actua com una xibolet, que és com una marca, un delató, que et delata la procedència d'aquestes persones, no? Una procedència que a Catalunya doncs, té una càrrega significativa molt peculiar per la història de migració que hem dit abans, no? M'interessava, en alguns casos, les parlants que vaig entrevistar eren percebudes com a natives, i llavors em va interessar també què passava amb aquesta gent, no? Eren parlants legítimes o tampoc ho eren? Llavors, el que deien és que una vegada revelaven la seva procedència, la classe social d'on venien, procedència geogràfica, classe social d'on venien, o fins i tot la universitat on havien estudiat, ja baixava el seu capital cultural. I això. Llavors, vale. Una mica una de les persones que cito molt és a Goffman per la definició que fa d'estigma, que diferencia entre les persones desacreditables i les desacreditades pel grau d'evidencialitat que té aquest estigma. I m'ha semblat representatiu citar-lo perquè justament aquest treball el que fa és molt rellevant aquest tema, no? Perquè l'accent pot ser emmascarat o pot ser amagat d'alguna manera en alguns casos, no? Les parlants que vaig entrevistar, les entrevistades, algunes eren capaces de dissimular l'accent, d'altres preferien no tenir accent però eren incapaces d'amagar-lo, i d'altres reivindicaven l'accent andalús en català com a accent legítim, la qual cosa em va semblar molt interessant, tot i que s'ha reivindicat més en castellà això, em va semblar interessant que també s'adoptés aquesta perspectiva en el català. Llavors, per resumir, és que no em vull enrotllar, se m'ha acabat el temps, oi? Sí, no? Bueno, llavors, l'accent importa, no? Si reprenem la tesi al principi, l'accent importa, elles diuen que sí. Primer perquè és un delator de procedència, després importa, afecta, perquè aquesta procedència, com dic, està associada a aquesta categoria abstracta social d'una persona molt concreta amb drets molt determinats a Catalunya, i importa l'accent, que això també ho volia mencionar, és veritat que el treball està centrat en l'accent, però sobretot
importa la procedència geogràfica i econòmico-social de la persona. Aquí he apuntat altres línies de recerca, però sobretot una ampliació de la mostra, com han dit també les altres persones que han intervingut. També podria ser interessant entrevistar parlants d'altres territoris amb relacions menys jeràrquiques amb Catalunya, perquè la relació Catalunya-Andalusia em semblava doncs, molt jeràrquica a nivell econòmic i polític. També seria interessant l'accent de les castellanoparlants d'Amèrica Llatina. Bé, és que ja serien molt interessants molts temes, no?, que podríem divagar fins al final. O també fins i tot aquí he posat el català amb accent andalús en d'altres territoris del domini lingüístic del català, que això també em semblaria molt interessant. I bueno, fins aquí, espero que us hagi agradat. Sí, ho he tingut en compte, però no ho he pogut analitzar molt a fons, però sí, era un dels temes, evidentment. Sí, he triat les dones, també era per acotar la mostra, la veritat, així. També era perquè era la gent que tenia més a l'abast, perquè justament les classes de llengua catalana, i crec que moltes de les formacions d'adultes, estaven freqüentades per dones, també per aquesta, no?, segurament podríem analitzar aquest fet. Però no ho he analitzat molt a fons, però elles sí que ho mencionaven. També té a veure el fet de ser una dona que no tingui tant d'accés a llocs de poder per la meva forma d'expressar-me, d'expressar el capital cultural que tinc, etc. La inseguretat, aquestes coses. Es va mencionar, però no hi vaig entrar molt a fons perquè no era el tema principal. Però sí, sí, segur. Com enfocar el treball. Em semblava interessant també que no has mencionat, per exemple, Gulat, no? Que Gulat té treball sobre ideologies lingüístiques i també m'agradaria que ens expliquis una mica sobre aquestes dues ideologies en contraposició que figuren, diguem que estan presents en la nostra manera de veure la llengua catalana. Una que és sobre una que se'n diu l'autenticitat, que significa que la idea una llengua només serveix per parlar la gent que la té com a nativa. I, per tant, aquesta és una de les ideologies que ha imperat durant molt de temps en el nostre territori, en el nostre àmbit lingüístic, i que ens ha servit una mica de salvadora, perquè hi va haver un moment en què hi va haver un pacte entre nosaltres, els parlants nadius, bé, els nostres parlants passats, que va dir, molt bé, doncs, en una situació en què hi ha una pressió per abandonar aquesta llengua, declarem que entre nosaltres només parlarem català. No? Però hi ha l'altra ideologia en contraposició, que és una ideologia de l'anonimitat, en què diu que la llengua serveix perquè tothom la parli. Tinguis d'on vinguis, tinguis l'accent que tinguis, tinguis la pell que tinguis, la roba que vesteixis, etc. No? I Volart doncs, s'apostula que estem en transició. No? No sé com tu veus que estem anant que estem mutant o canviant cap a una ideologia, no?, imperant de l'autenticitat cap a una de l'anonimitat, o com a mínim que hi ha moviments aquí. Tu com ho veus? És que, clar, Volart, sí, és veritat que la cito bastant al treball i és bona base del treball, i aquí no l'he mencionat. Perdó, Volart. No, però és broma. Però sí que crec que per una banda hi ha el tema aquest de l'anonimat, però d'altra banda tu veus els casos concrets d'aquestes persones i veig que no és tan fàcil que sigui una llengua anònima. Llavors, el que veig és que això, que la realitat de les experiències viscudes per aquestes dones en concret fa que sigui una llengua marcada, de moment. Però clar, jo què sé, potser hi ha gent que té altres experiències. En general, i també com a professional del món de l'ensenyament de llengües, veig que és una llengua marcada. Costa molt crear situacions comunicatives en què estigui naturalitzat de parlar directament en català. De fet, és un dels temes que més treballo a classe. Sí, no sé. Perdona, on has dit que ensenyaves? A quina zona?
A Barcelona, a Sants. A Sants? Sí. I podries especificar-ho una mica més de la vostra? Perquè sí. En algun moment has dit que eren dones universitàries, m'ha semblat. Sí. L'interès de que fossin universitàries, sí, són dones universitàries adultes, actives, que més o menys han emigrat a Barcelona fa uns 10 anys com a màxim. Llavors, elles m'interessava que fossin universitàries justament pel contrast que genera amb el tema del capital cultural, perquè són concebudes sempre com amb un capital cultural baix, llavors si d'entrada ja eren andaluses, però que seguissin un esquema entès com a acadèmic o amb un capital cultural alt, doncs encara em semblava més absurd que fossin enteses com a, doncs això, menyspreades per culturalment, no? Sí. Més preguntes? Més coses? Doncs moltes gràcies. Bé, finalment, però no menys important, Gloria Corado, a veure si potser tu ho sé bé. English Language Assistantship Programs. Això és de l'altre, Maria. Això com ho vam posar jo? Aquí? M'ha encantat, eh? Sí. Molt bé. Sí. I aquí, no? Així. No, potser aquí s'aguanta millor que té una goma, no? Ok. Ja, va. Bueno. No passa res, eh? No. Bueno. Aquest funciona però no té referències bibliogràfiques perquè l'altre no funcionava. A veure aquí. Vale, doncs, hola, bona tarda, jo sóc la Glòria i moltes gràcies per estar aquí a tots plegats i per aguantar que sóc ja l'última. I bueno, moltes gràcies també a l'Eva, la meva tutora i família i acompanyants. Ara canviem el focus, ens anem cap a l'anglès. El meu treball, com molt bé has dit, és English Language Assistantship Programs as Municipal Public Policy, aquest study. I bàsicament tracta sobre els programes d'auxiliars de conversa. Els programes d'auxiliars de conversa, com suposo que molts de vosaltres sabeu, tracten d'incorporar un auxiliar de conversa, en aquest cas de parla anglesa, dins de l'aula. Ho veurem a continuació. Primer de tot, faré la introducció contextualització. Després explicaré el marc teòric en el que s'emmarca el treball, la metodologia que vaig seguir i l'anàlisi i conclusions. Bé, com us comentava, el programa d'auxiliars de conversa en anglès és, és un programa que inclou els auxiliars de conversa dins de l'aula, és un programa que va començar fa ja bastant temps, amb un acord bilateral entre el Regne Unit i Espanya. L'objectiu d'aquest programa és millorar la comprensió i expressió dels estudiants en relació a l'anglès. Com? Introduint els auxiliars de conversa en anglès. Aquest programa va començar a nivell de les escoles públiques, es feia pel Ministeri i la Generalitat, el Departament d'Educació. Després, posteriorment i sobretot aquests últims anys, va començar a ser també aplicat a escoles privades i concertades com un segell de qualitat i prestigi. Òbviament, finançat, etc., a nivell privat. I, finalment, i aquí és on es situa el meu treball, cap al desembre del 2017, i ara passem una mica a l'àmbit personal, vaig acabar treballant com a auxiliar de conversa en una escola concertada. Aleshores, aquí vaig veure que hi havia un programa d'auxiliars de conversa en anglès i jo em pensava que ens trobàvem en aquest àmbit, no? Que estava finançat a nivell privat, etc. La meva sorpresa va ser que aquest programa s'estava aplicant com a política pública a nivell municipal.
Que llavors això a mi és algo que em va sobtar molt per diversos motius. Primer de tot, perquè a nivell de competència educativa, en aquest àmbit la competència és part del Ministeri o la Generalitat, el Departament d'Educació, però a nivell municipal no es pot legislar, l'Ajuntament, que diguéssim, no entra a legislar en aquest àmbit. I llavors vaig trobar molt interessant i vaig decidir pues, buscar més i bueno, intentar esbrinar una mica què hi havia al darrere. Perfecte. Vale. Aleshores, els objectius d'aquest treball són entendre la naturalesa política d'aquest programa. Per què? Perquè aquest programa passa a formar part de l'agenda política a nivell municipal. A què respon? Analitzar la seva incorporació a l'agenda política i mirar el disseny i implementació. Bé, el que vaig trobar molt interessant d'aquest treball és que veu de dos àmbits. Per un cantó veu de la ciència política i per l'altre cantó veu del que seria un àmbit més de la sociologia, sociologia lingüística, sociolingüística, m'he fotut un lío jo ara, de la sociolingüística amb l'anàlisi de les ideologies lingüístiques. Aleshores, com fer? Perquè era una tasca una mica complicada d'intentar posar en diàleg aquests dos àmbits tan diferents, no? Per fer això, al final, ho vaig fer de la següent manera. Aleshores, aquí pot ser una mica complicat d'entendre, però vaig agafar l'anàlisi del cicle d'una política pública amb les diferents etapes i diferents fases que té i vaig intentar veure com aquestes ideologies lingüístiques afectaven o quina influència tenien en les diferents etapes, quina influència tenien en la inclusió d'aquest tema en l'agenda política, en el seu disseny i en la implementació. Com podeu veure, aquí l'avaluació queda apartada perquè per un tema de recursos de temps, d'espai doncs, i materials no el podia incloure. Aleshores vaig decidir centrar-me en aquestes tres primeres. Amb aquestes ideologies lingüístiques, quan parlem d'ideologies lingüístiques ens referim a totes aquelles creences que determinen un sistema articulat de creences que determinen la percepció que tenim d'una llengua, l'ús que en fem i el seu estatus. I aquí, vale, la metodologia. Com ho vam fer? Doncs era un estudi de cas d'un municipi en concret i ens vam centrar, bueno, hi havia 7 escoles que participaven, públiques i privades i concertades, o sigui, indiscriminadament, no es va fer diferència, totes se'n beneficiaven i no hi havia cap lògica de pública o privada darrere. Els principals actors que es van identificar van ser la tècnica d'educació, la regidora d'educació, els directors de les escoles, els auxiliars de conversa i les AMPAs, que me les deixava. Aleshores, com es va fer aquest procés d'anàlisi i recerca? Bé, l'ideal hauria estat poder entrevistar tothom, però lògicament no es podia. Aleshores, es va intentar agafar una mostra que sigui representativa i es van fer 3 entrevistes, una entrevista conjunta a la tècnica d'educació i a la regidora, després una altra entrevista a la directora i una altra entrevista a un dels auxiliars de conversa. Posteriorment, aquestes entrevistes es van transcriure, també, i es van analitzar i bueno, es van parar el treball. Una altra cosa que també es va tenir en compte va ser els documents interns que s'havien generat i la cobertura que se'n feia als mitjans de comunicació, com aquest programa, com a política pública, s'estava, bueno, la difusió que s'estaven fent i com es venia. I aquí entrem a l'anàlisi, que és la part de la xitxa, que és la inclusió a l'agenda política, el disseny del programa i la implementació. Per què s'incorpora aquest programa a l'agenda política? Per què un programa d'auxiliars de conversa en anglès passa a formar part de l'agenda política i s'acaba convertint en una política pública a nivell municipal? Bé, quan vaig fer les entrevistes amb la regidora d'Educació i la tècnica d'Educació, hi havia 16 elements de les ideologies lingüístiques que comentava abans que anaven apareixent reiteradament en doncs, tota la justificació que diguéssim de la inclusió d'aquest programa. Entre aquestes ideologies estaven la instrumentalització de l'anglès i l'anglès com a necessitat. Què vol dir això? Que
expressaven reiteradament que l'anglès avui en dia és una eina per poder accedir al mercat laboral i que sense l'anglès avui en dia no tens possibilitats per accedir a aquest mercat ni per millorar socioeconòmicament. Aleshores, aquesta percepció de l'anglès com una necessitat, com un must, un sí o sí, i l'anglès com algo que per si sol et portarà a tenir unes millors oportunitats laborals, etc., em porta al que es denomina una democratització de l'anglès. És a dir, si nosaltres percebem que l'anglès és una necessitat, això acaba fent que en els partits polítics, etc., s'acabi pressionant perquè s'acabi convertint en, o sigui, s'acaba convertint en un dret. Aleshores, es va pressionant, pressionant, perquè això, perquè els partits polítics incrementin les hores d'anglès, facin polítiques lingüístiques de cara a incrementar aquesta exposició de l'anglès. Per últim, també hi havia una ideologia lingüística present, que era la percepció d'inferioritat. Això era molt significatiu perquè en diverses ocasions, quan els preguntava si és que es tractava d'una anticipació interna, és a dir, que ells havien vist detectat un problema, et deien que clar, que aquí l'anglès hi ha un nivell molt baix. I dius, bueno, però hi vau fer alguns exàmens, hi havia algun informe... Bueno, és que clar, surt a les notícies que l'informe PISA sempre ens posa a la cua d'Europa. Llavors, clar, aquesta percepció era una cosa que s'associava a nivell fins i tot cultural, no? De la nostra manera de fer, és que clar, aquí ens costa molt, i era una cosa quasi inherent a la nostra manera de fer. Això contrastava amb les dades que havien sortit en el quadern del Consell d'Avaluació Educatiu del Departament de la Generalitat d'Ensenyament, fa uns informes bianuals, on s'analitzen les competències bàsiques a estudiants de sisè de primària. Aleshores, en l'últim report que havia sortit, es veia com les competències a nivell d'anglès estaven al mateix nivell que el català i el castellà. Clar, això era significatiu en el sentit de que, mentre que per ells el nivell d'anglès era baix, era una preocupació, no ho era pas el de català i el de castellà. Per tant, les dues hipòtesis de partida, que era que s'havia inclòs per una anticipació interna de que hi havia un problema a solucionar, quedava refutada amb aquestes dades, per exemple. Llavors, l'altra hipòtesi era que s'incluïa per un tema de competició electoral. Això què vol dir? Que hi ha un tema que treu rèdit políticament i que es decideix incloure a l'agenda política. I en aquest sentit, hi havia eleccions al cap de poc, i en el programa electoral del partit en qüestió hi havia això. Som garantia del progrés. Fem un esforç per progressar en la igualtat d'oportunitats a través de la formació. Impulsem un programa d'anglès per a tothom, oferint a les escoles en els cursos de 5è i 6è dues hores addicionals d'anglès setmanal en col·laboració amb la comunitat educativa. Això és el que portaven al programa electoral. Clar, això, si us hi fixeu, casa amb el que comentàvem abans de l'anglès com la instrumentalització de l'anglès en l'anglès com a necessitat, és a dir, promou la igualtat d'oportunitats. Anglès per a tothom, democratització de l'anglès. Clar, què passa? Quan tu fas una proposta que casa amb aquest imaginari, té molta rebuda i a nivell de rèdit electoral doncs costa poc i retorna molt. Pel que fa al disseny d'aquest programa, com heu vist, era una activitat que havia de ser una activitat extraescolar de dues hores setmanals. I va acabar sent un programa d'auxiliars de conversa en horari lectiu. Amb totes les dificultats que això implica, que ara no ho puc explicar per falta de temps, però era molt complex. Havien de desenvolupar un programa marc i era molt complex. Això que es devia a la pressió de les AMPAs, en gran part, i també a la pressió dels partits polítics. Això va ser molt interessant perquè veies com entraven en joc els diferents actors. Aleshores, clar, si era extraescolar ja no complia aquest requisit d'accessible per tothom, perquè era fora de l'horari escolar, llavors ja no tothom hi podia accedir. Al final també, bueno, al final va acabar sent un programa dins de l'hora lectiva, i una altra ideologia, un altre aspecte que es va veure en el moment de dissenyar aquest programa va ser que es va decidir que havia de ser dut a terme per nadius, parlants nadius. Clar,
Això és molt significatiu perquè hi ha tota una ideologia lingüística al darrere. És a dir, tant la tècnica d'educació com la regidora, quan se'ls preguntava per què, explicaven o manifestaven que, clar, és que perquè es tracta només de parlar. És que faig així perquè me'n recordo els dies. Es tracta només de parlar i d'escoltar. Llavors, es veu aquesta figura del nadiu com l'owner, el propietari de la llengua anglesa. Llavors, això, aquesta imatge va associada també a una certa pronunciació, a una certa zona geogràfica i a una manera determinada de parlar. Clar, això és una visió molt monocèntrica, en el sentit de que el que fa és apartar totes les varietats de l'anglès que puguin haver-hi i centrar-se en un tipus d'anglès, sobretot relacionat amb l'anglès anglosaxó i tot l'imaginari cultural, que això està relacionat amb nadius com ambaixadors culturals. També hi havia la percepció de que aquests nadius el que havien de fer era despertar la curiositat per aquesta cultura anglosaxona, no? I ser també transmissors de festivitats, el tea time, tot el que us pugueu imaginar us vingui al cap. Llavors, quin va ser el problema? Que cap nadiu va sol·licitar la feina. Llavors, aquí ja, bueno, i van dir, ara, vale, com ho arreglem, això? Bueno, doncs anem a posar candidats no nadius amb un... No, millora, eh? Amb un nivell d'anglès C1. Clar, aquí es van generar una sèrie de tensions perquè, tot i que havien solucionat parcialment aquest problema, les escoles tenien unes expectatives implícitament, no era una cosa que elles exigissin, però tenien tot un imatge que no es va complir. Clar, ells que esperaven que els nous candidats sonessin com a nadius, es van trobar que hi havia uns auxiliars de conversa que venien d'Amèrica Llatina i que, segons va dir la tècnica, tenien un accent que feia més mal que bé. Això vol dir que el seu nivell d'anglès fos dolent, etc. No té per què. El problema quin és? Que quan tu associes un nadiu, associes l'anglès a un nadiu i aquest nadiu a una pronunciació RP o el que sigui que s'imaginessin, clar, llavors et ve algú amb un accent, com el que puc tenir jo quan parlo castellà, amb un accent que no és el que t'imaginaves, clar, això se't trenquen els esquemes. Llavors, aquest problema quedava parcialment solucionat, el de que no hi haguessin nadius, però hi havia el problema de com legitimes que aquests auxiliars de conversa no nadius són adients o són bons candidats per la feina. I aquí es va crear tot un nou discurs, que està lligat al que Piller anomena que és passing, que és l'adopció d'una nova identitat. És a dir, es va animar a que aquests auxiliars de conversa es creessin tota una identitat d'una persona que vivia en algun país anglosaxó, es canviessin el nom, etc. Perquè així els nens farien un esforç a l'hora de comunicar-se, que això està associat amb la monolingual fallacy, la fal·làcia monolingüe de Philipson. Que el que... Bueno, això, una creació d'adaptació d'una falsa identitat perquè haguessin de fer un esforç. Llavors, aquesta fal·làcia, el que Philipson diu és que hi ha tota la creença de que les llengües s'aprenen millor de manera monolingüe i que qualsevol altra llengua, o sigui la llengua materna en aquest cas, és una amenaça per l'aprenentatge d'aquesta llengua. Això a mi em va sobtar i em semblava una contradicció, perquè promovia una pràctica monolingüe en una societat multilingüe. Llavors, aquest discurs monolingüe, tot i que en general és acceptat tant per la directora com per la regidora i la tècnica, sí que va ser qüestionat per una de les auxiliars de conversa, que el que va dir va ser que per ella un multilingüisme real era que pogués canviar d'una llengua a l'altra dins de la classe. Llavors, això va una mica amb la línia del que Philipson diu, que és que quan tu prives els estudiants de poder utilitzar o poder en algun moment determinat utilitzar la seva llengua, el que estàs fent també és privar la seva pròpia identitat, que ells puguin tenir accés a experiències i vivències pròpies. I això, al final, el que acaba generant és que els aliena de la llengua que estan aprenent. Per últim, un altre dels problemes que es veuen en el moment de la implementació és que la formació pedagògica no era un requisit,
no era un requisit de tenir en compte, si es tenia millor, però no era un dels requisits. Però llavors, quan parlaves amb la directora, sobretot, veies que se'ls esperava un rol docent. Clar, aquí és quan un dels auxiliars de conversa va ser acomiadat perquè no tenia habilitats amb els nens. Clar, si no n'havien de tenir docència. Aleshores, un altre tema era la flexibilitat del programa. Aquest programa, en principi, havia de ser molt flexible per adaptar-se a les necessitats de cada centre i de cada grup classe. Però quina era, al final, en què es traduïa això? En què hi havia una falta de planificació i concreció. És a dir, que els auxiliars de conversa estaven com uns estaquirots de classe sense acabar ben bé de saber quin era el seu rol o què havien de fer. I ara ja, per finalitzar, i no enrotllar-me més, les conclusions. Des d'un inici, la inclusió d'aquest tema, d'aquest programa, a l'agenda política, estava marcat per aquesta percepció de l'anglès com una necessitat. I respon en gran mesura a aquesta febre de l'anglès que hi ha a la nostra societat avui en dia. I també era una mica el que s'anomena teatre de responsabilitat, és a dir, en comptes d'abordar problemes complexos que tenen un cost molt elevat i que són difícils, a vegades surt més a compte políticament abordar un tema que té un cert grau d'acceptació, que no implica invertir molts recursos, però que té un gran retorn polític a nivell electoral. Aleshores, es van detectar una sèrie d'incoherències, que era que tota la política girava entorn a la figura aquesta del nadiu, per tant, quan Camp Nadiu aplica la feina, es desmunta i perd la seva raó de ser. L'aparent flexibilitat del programa acaba sent una absència total de programa i un rol indeterminat dels auxiliars de conversa, i això feia que en gran mesura l'èxit o fracàs d'aquest programa acabés depenent del rol docent, o sigui, l'experiència pròpia dels auxiliars com a docents. En futurs temes de recerca, l'apartat d'avaluació, que s'havia deixat a part perquè no havia estat possible, i trobar indicadors qualitatius per poder avaluar aquest programa. Una possibilitat, per exemple, seria fer recerca etnogràfica, que seria molt interessant. Sobretot perquè, com tots sabem, els recursos públics, malauradament, són limitats. Aleshores, estaria molt bé poder saber si hauria de ser o no hauria de ser una prioritat com a política pública. Moltes gràcies i no hi ha referències. Sí que hi ha referències. Si teniu preguntes. Endavant. Saber si el programa se seguia implementant o només havia sigut un any aïllat? No, aquest programa en principi va començar com una prova pilot de 2 anys, va continuar i a l'hora de fer les entrevistes vaig preguntar per la continuïtat i la resposta que em va donar la tècnica va ser que segurament es quedaria implantat perquè no creia que hi hagués cap partit polític que s'atrevís ara a treure això, el qual ja et diu molt també del programa en si. Però, és que de fet això era algo que la pròpia tècnica d'educació et deia, que els animaven a fer veure que eren nadius, a inventar-se, doncs, jo vinc de London o de Bristol o de qualsevol lloc així, i es canviaven el nom, o sigui, doncs, en comptes de Rosa, Rose. Vull dir, clar, en el meu cas era més difícil perquè Glòria, no? Però Glòria. Però algo que es promovia. D'aquí ve. Sí. I amb estudis d'anglès, una cosa del treball li permetia d'alguna manera incorporar aquestes dues vessants a la seva formació. I referent al que deies d'això del pàxing, no? Hi havia tota una sèrie de problemes conversacionals, perquè clar, els ajudants de conversa havien de fer veure que no entenien els nens, no? Perquè clar, si representa que tu vens de no sé on, no? I a més, no es podien dir Robert.
que era molt difícil de gestionar i que en algun moment es fracturava, no? I això ha descobert la pantomima que era, no? I aleshores hi havia tot un tema de gestió d'això també, que era molt complicat. Això només un comentari, ara que has dit que parlava en ciència política, no? I la reflexió que ara em venia a la ment és que amb polítiques públiques de l'àmbit de la salut no, mai se li acudiria a ningú fer veure que, no? Pensant que fer veure que és una estratègia bona per a una política pública, no? Però en canvi en l'àmbit de l'educació, aquest fer veure que és una cosa molt casolana, no? Agafes una, dius, mira, agafa una cangur que faci veure que no parla anglès, no? Que això es traslladi a polítiques públiques és gravíssim, no? I a mi em sembla molt interessant, doncs, que hi hagin anàlisis com aquesta, no? Sí. Ah, gràcies. Jo el que trobo que és una pena que aquests anàlisis no transcendeixin més tot aquest àmbit universitari. I lligant amb el que ha dit el rector, que aquestes persones ara, aquests joves, tenen intel·ligents, i a més a més estan donant noves formes de fer, no sols se potenciï dintre de la universitat, inclús dintre de les mateixes universitats que han estudiat, i pugui integrar aire fresc a la universitat. En moltes ocasions estan molt limitats i han de saltar a altres àmbits perquè no troben el lloc on han de poder donar molt i aportar molt. És el meu pare que ha de dir, no? Ho deixarem aquí. Gràcies, Paco. A mi em semblaria interessant si poguessis explicar una mica en què consisteix la recerca etnogràfica. Com que tenim gent que potser farà temps. Bueno, això l'Eva és una experta, si vol explicar ella. Ara a veure si m'he fotut en un jardí, si m'equivoco em corregeixes. Però, per exemple, en aquest cas seria agafar i anar a l'escola i, doncs, per exemple, hi ha 7 escoles, no? Doncs passar-te un període de temps llarg, relativament llarg, doncs mirant els auxiliars de conversa a classe, com treballen, què fan, observant, fent entrevistes posteriorment també als auxiliars de conversa, fins i tot als nens, a docents, etc. O sigui, fer una recerca més integrada, diguéssim, dins del que és l'objecte d'estudi en aquest cas. No sé si ho he explicat bé. Molt bé. Sí? Mirava bastant com, des d'un punt de vista, no, de recerca de la política lingüística etnogràfica, que és una altra manera d'estudiar les polítiques lingüístiques, és no què diuen els marcs, que és una part important, sinó com els usuaris o els agents adapten, adopten, rebutgen, refusen, treballen, no les polítiques lingüístiques, com les reben i com les contesten o no les contesten. Això és molt interessant. Això és el punt de vista més etnogràfic, no? De veure aquestes realitats, de que idealment les polítiques lingüístiques funcionen d'una manera, però els receptors es viuen d'una altra. I com les adopten i amb quines conseqüències. No? Per tant, és una visió que jo trobo... És superinteressant. Tot un món de recerca etnogràfica a nivell de polítiques lingüístiques que dona per molt al nostre país. Vull dir que endavant les atxes... Qui tingui el temps i vulgui fer recerca etnogràfica en aquest sentit, no? Els processos. Una pregunta una mica personal. Qui fa una graduada en ciència política dedicant-se a l'avaluació de la política lingüística? Bueno, perquè jo primer vaig fer ciència política, després vaig fer filologia anglesa, bueno, grau d'estudis anglesos. Aleshores, jo crec que tenen moltíssimes coses en comú, de fet. No només en l'àmbit de polítiques lingüístiques, sinó també en l'àmbit de la sociolingüística, etc. I bé, doncs són les meves dues passions. Són dos àmbits, d'aquí la voluntat d'intentar unir els dos àmbits. I era complicat, perquè jo a vegades pensava, a veure això com sortirà, però trobo que va ser molt interessant, va ser una experiència super enriquidora i a mi em va encantar fer aquest treball de fi de grau, la veritat. No hi ha gaire cosa d'avaluació de polítiques lingüístiques, no hi ha gaire cosa. No. És la part més complicada, perquè clar, en aquest cas, per exemple, en fer una avaluació d'una política pública com aquesta, és molt complex, com ho fas? O sigui, primer de tot, quins ítems avalues? I després, com els avalues?
I bueno, hi ha tota una part, perquè hi ha factors externs que també no pots controlar. És a dir, tu pots dir, vale, els nens han millorat o no han millorat el seu nivell d'anglès, però tu no saps si és que aquell nen també a part ha començat a anar a una acadèmia, si és que ha passat, té una cangur que li parla en anglès. O sigui, hi ha tota una sèrie de factors que tampoc no... Llavors, que al final, com s'acaba avaluant? Que aquí ells tenien molts problemes en la part d'avaluació, que ho van dir, que no sabien com avaluar-ho. I al final, com s'avaluava? Amb sensacions. La sensació és molt positiva. Bueno, és la part oblidada de l'avaluació, però en general en polítiques públiques, jo crec. Que al final és com que acaba quedant més apartada i és de fet la més important. Però bueno. I els estudiants de grau us animo tots en el NIU, que se m'oblidava, us ho volia dir al principi. Sí, si hi ha estudiants de grau, a mi em va ser molt útil, la veritat. Va ser una bona experiència. Així que us animo. No havíem pagat res. No, és que jo hi vaig anar, i em feia mandra, em feia una mica de mandra. Sí. Et dona una altra visió. Jo no sabia com distribuir ben bé aquests dos apartats i això, i em van donar la idea de fer-ho en dos apartats com més diferents, dos marcs teòrics, un marc teòric d'anàlisi de polítiques públiques i un marc més d'ideologies lingüístiques. Vull dir que és útil, aneu-hi, si podeu. Cas d'espiral virtuosa, vas passar pel NIU i has acabat els mocs. Sí, tu. La Mireia també. Molt bé. 50%. Total. Programa avalat per les dades.